El millor lloc per fer una classe sobre el cubisme és aquí, a sobre de l'autopista, encara que hi hagi tant soroll. Perquè, en efecte, els cubistes, com aquí veieu, el que els agradava era la màquina, el progrés, la tecnologia. Formen part d'unes avantguardes que les anomenem les avantguardes científiques. Què vol dir això de l'avantguarda científica? És una avantguarda que es preocupa per les noves tecnologies, pels nous descobriments de la ciència i, sobretot, en aquell moment, pel moviment, per la màquina. L'objecte cubista, imagineu-vos aquí el meu puny, està representat des de tots els punts de vista en un sol pla, perquè el que estem fent és moure'ns al voltant del meu puny, el moviment, el temps. El cubisme introdueix el temps a dins de l'obra d'art. Aquesta manera de representar un objecte no amb les 3 dimensions, sinó amb les 4 dimensions al voltant de l'objecte, la treien d'Einstein i de les seves noves teories sobre la relativitat. Més a la meva propera classe dilluns i dimecres sobre el cubisme.